Creus que la majoria de gironins i gironines pensen com tu? No la majoria. Sí. Sí? Jo diria que sí que hi ha molt bona gent. El Fons Català ha fet una enquesta a la població de Catalunya per saber la seva opinió respecte a la migració i el refugi. Però què n'opina la població gironina? Avui hem sortit amb la coordinadora d'ONGs Solidàries de Girona per descobrir-ho. Estaries d'acord en obrir vies legals i segures per a la població refugiada? Sí. Sí. Sí, i tant. Creus que la majoria de gironins i gironines pensen com tu? Jo diria que sí que hi ha molt bona gent. No la majoria. Sí. Sí? Sí. T'atreviries a donar-me un tant per cent? Ok, jo dic 60 que sí. Jo diria que la meitat, 50%. Més de la meitat, espero. Posem-hi un 75%. 75%. Ok. Vale, doncs mira, t'has acostat moltíssim, O sigui, el 71% de la població encastada pensa que s'haurien d'obrir vies d'entrada segures a la població refugiada. Vinguin d'on vinguin.